El Centre de Lectura de Reus i Repsol han signat un conveni de col·laboració mitjançant el qual Repsol s'incorpora com a membre d'honor del Centre de Lectura de Reus durant els pròxims 3 anys. Repsol aportarà al centre la quantitat de 20.000 euros anuals per afavorir l'oferta i serveis de l'entitat reusenca. La signatura del conveni l'han realitzat el president del Centre de Lectura de Reus, Xavier Filella, i el director del complex industrial de Repsol a Tarragona, Joan Pedrerol. Per Repsol, que som una companyia que apostem pel compromís d'aquí al territori, per la cultura, perquè tothom amb l'entorn amb el que treballem sigui una societat culturalment desenvolupada, dialogant, doncs totalment encaixen. Vull dir, són dos valors, valor del Centre de Lectura, valor de Repsol, que conflueixen amb aquest conveni que hem de signar. I satisfacció, a més, perquè som el primer membre d'honor del Centre de Lectura de Reus, el que encara fa que sigui una satisfacció molt més gran, i més sent uns nouvinguts, perquè no fa ni 40 anys que som aquí nosaltres, mentre que el Centre de Lectura ja porta 153 fent tota la seva tasca. El Centre de Lectura de Reus és una entitat privada sense afany de lucre que treballa en la promoció i difusió de la cultura en totes les seves vessants i que compta ja amb 153 anys d'història. Per nosaltres és molt important poder signar un acord de col·laboració, en aquest cas amb Repsol, perquè nosaltres ja hem dit fa molt de temps que el que volem buscar és complicitats amb el territori, amb el teixit cultural, amb el teixit empresarial i tota la gent que pot col·laborar d'aquesta manera, afegint i sumant esforços per tirar endavant la nostra col·lectivitat. Aquest acte s'afegeix a les col·laboracions que Repsol manté amb altres entitats i institucions ciutadanes de Reus i posa manifest el compromís que Repsol té amb el seu entorn.